I el dissabte 21 grups de convidats participaran en la 12a edició de la trobada de gegants a Palma. Xeremiers, colles de gegants i grups de ball de bot de tot Mallorca passejaran pels carrers més emblemàtics de ciutat. Passaran per la plaça de Cort i arribaran fins a la plaça Espanya amb una trobada gegantera al Parc de Ses Estacions. L'Ajuntament de Palma considera els gegants una de les millors expressions de la cultura popular i per això convida tothom a gaudir d'aquesta festa. Per aquest motiu, que dissabte a les 10 en aquesta plaça hi haurà una gran festa de gegants, convidar a tota la ciutadania, jo crec que és un dels dies més vistosos de la ciutat. Els gegants passejaran pels principals carrers de Palma i dissabte serà una festa. Una vegada més, gràcies a totes les colles.